Mangal, el pla de reactivació econòmica que varen conèixer la setmana passada, jo 2 dies abans de que vostè el presentàs, no molt més, realment és un recopilatori de notes de premsa i d'anuncis ja fets. I a més ho varen mesclar amb els acords de Bellver, del Pacte d'Esquerres, i amb el pressupost 2020 aprovats en el mes de novembre, antes del coronavirus. Inclou moltes actuacions que ja se feien molt d'antes que vostè fos presidenta. Escolti, les ajudes en el lloguer ja existien, la ventanilla única ja existia, la neteja de torrent ja existia, la contractació de barques de neteja litoral, tot això són mesures que no ajuden a reactivació per Covid, senyora Armengol. I amb aquesta mescla, el que ha sortit és un document sense connexió entre les mesures que, per desgràcia, i dic per desgràcia, ocasionarà molt més aturats en aquesta comunitat autònoma que el que hi hauria si s'apliqués un verdader pla de xoc contundent. Miri, senyora Armengol, des del minut 0 jo li he oferit el suport del Partit Popular i ho vull seguir fent. I amb aquest esperit però constructiu li vull dir que aquell pla de reactivació no és el que necessiten les Illes Balears per afrontar en solvència una crisi com la que tenim. Fan falta concentrats esforços, senyora Armengol, en mesures concretes i contundents, i això no se fa. I fa falta animar de veure la reactivació de l'economia i tampoc ho fa vostè. Amb mesures ordinàries no pot fer front a una situació extraordinària. Fa falta injectar més liquiditat i més ajudes directes a les nostres empreses, a els nostres autònoms. Molt més, 200 milions d'euros no basten per res, és insuficient, senyora Armengol. Hem d'anar a 900 milions d'euros i li dèiem des del mes d'abril. Falten mesures efectives i potents també d'accés a l'habitatge. Totes les que li hem presentat nosaltres que són potents, vostè les ha tombades, ha votat en contra. Falten ajudes a les famílies que ara en setembre començaran els curs i estan en una situació més complicada que mai, senyora Armengol, i vostè ni ho té en compte. Escolti, falta un compromís seu molt clar de que no ens pujarà els imposts a ningú perquè la gent ja no pot pagar ni un euro més i no se'n rigui, perquè aquesta gent que no pot pagar no pot arribar ni a final de mes ja. I vostè se'n riu, ja fa un parell de vegades que se'n riu quan li dic coses d'aquestes que afecten molt a les rendes mitges i baixes. Escolti, i fa falta que vostè també faci un esforç intern i aquells assessors que vostè ha doblat el número d'assessors en el govern, és ben necessari que els torni enrere perquè funcionarà ben igual. En definitiva, miri, jo li dic que sí que hem d'anar junts, senyora Armengol. Només faltaria, hem d'anar tots junts, però primer hem de saber on anem i com hi anem. I això vostè no ens ho ha explicat, perquè ens dona moltes lentejas sempre. Amb un diàleg sincer, com diu vostè, no fos que ara ens passi com amb el REP, que en les mateixes persones i en les mateixes institucions de l'altre dia que va afirmar fa un any que no ha arribat ni un euro, ja els van guanyar una vegada. Per tant, senyora Armengol, anem tots junts, però darrere un bon pla, perquè si no anem en el precipici. Gràcies.